ha de ser i serà un poble compromès amb la independència de Catalunya i amb la construcció dels països catalans. Ens oposem frontalment als desnonaments i hem de garantir el lloguer forçós dels pisos buits en mans de la banca i els especuladors. A Blanes cal posar en marxa un pressupost plenament participatiu. Les entitats i la gent hem de decidir sobre tots els temes. I a més cal fer-ho amb consultes populars. A Blanes cal municipalitzar l'escola bressol, engegar un projecte educatiu de ciutat per una distribució equilibrada de l'alumnat. Hem d'aturar l'ampliació de la C32, obrir el debat i buscar alternatives, perquè el nostre territori no està en venda. Nosaltres, a diferència d'altres partits polítics, destinarem part dels ingressos que rebem com a grup municipal a iniciatives locals i, a més, limitarem els sous i els mandats de les nostres regidores. A Blanes, capgirem la victòria. A Blanes, vota la CUP.